any més, el Parc de Vallparadís s'ha omplert amb motiu del pícnic jazz. Centenars de persones han gaudit dels concerts que durant tot el diumenge s'han anat succeint a l'escenari del torrent de la Font d'en Sagrera. El festival de jazz continua. Encara queda tota una setmana de concerts. Els serveis d'atenció domiciliària a Terrassa han acompanyat unes 700 persones en el tràmit de la tarifa social de l'aigua. En aquests casos s'aplica un descompte del 90% en la quota per als dos primers trams de consum, és a dir, fins a 30 metres cúbics al trimestre. La campanya municipal es va iniciar a principis de l'any passat entre ciutadans usuaris dels serveis d'ajut d'atenció a domicili, teleassistència i àpats. El Terrassa Futbol Club guanya l'Escó per 2-0. En un partit molt complet, l'equip agrenc derrota els de la Ribera d'Ebre amb gols de Grassa i David López. El Terrassa torna a ser cinquè a la classificació amb els mateixos 47 punts que l'Escó, però el quart lloc continua a 4 punts. Què tal? Bona tarda. El Pícnic Jazz es reafirma com la cita més multitudinària del Festival de Jazz de Terrassa. I és que aquest diumenge ha tornat a ser l'acte més multitudinari del certamen. Música i activitats lúdiques variades han estat el denominador comú amb el sol com a protagonista. El Pícnic Jazz s'ha fet, però encara queda tota una setmana de concerts. Un any més, el Parc de Vallparadís s'ha omplert de gom a gom en motiu del Pícnic Jazz. Centenars de persones han gaudit dels concerts que durant tot el diumenge s'han anat succeint a l'escenari del torrent de la Font d'en Sagrera. Venim preparats al Pícnic Jazz. No es pot vindre amb els pixats al ventre. La gent ve aquí encara que plogui. Aquí estem cada any. I tant, això és un lujo. No sé, a mi molt bon rotllo. És molt bon rotllo, de veritat. Sí, la música, l'ambient, nens, o sigui, m'agrada molt. D'entrada era per la pluja, però finalment és pel sol. I sort que l'hem portat, perquè, la veritat, s'agraeix molt. Que ens ho passem bé ballant. Estàs algú trist aquí o no? De moment no. Somrient, ens ho passem dreta. Vinga, s'ha de ballar, és genial. Som una colla que sempre venim al mateix lloc, sempre muntem la tauleta i els músics també venen a picar, perquè ja som institucionals. I ens ho passem molt bé. Molt bé. A l'escenari del Pícnic hi ha actuat la Locomotora Negra, Perico Sambeat amb el Joe Magnarelli Quartet, el Uom Trio amb la Sara Pi i els Mambo Jambo. Això és el que deien sobre el seu so jambofònic. El seu jambofònic el que va ser és una barreja de rhythm and blues, una mica de rock and roll, de swing, de surf... Totes les nostres influències que s'han anat conformant amb les diferents personalitats de cadascun del grup. I això crea el so jambofònic. El Festival de Jazz, però, no ha acabat aquest diumenge. Encara queda tota una setmana de concerts. Encara queda la plaça Vella dissabte vinent amb The Soul Beams i el diumenge la Cluent de la plaça Catalunya amb August Terrats, amb Trio i la Txell Sust. Música, activitats lúdiques i també estovalles i bons àpats han estat el denominador comú amb el sol com a protagonista. Al final, ni pluja, ni vent, ni fred. El Pícnic Jazz d'aquest any ha acabat amb molt de sol i amb temperatures pràcticament d'estiu. I ja ho veieu, ha acabat ple de gent. Tot el torrent de Vallparadís ple de gom a gom per sentir els concerts d'aquest any. Això era diumenge i dissabte l'Ajuntament de Terrassa s'adheria un any més a la campanya L'Hora del Planeta i desconnectava aquest dissabte l'enllumenat de tres espais emblemàtics de la ciutat durant una hora. L'apagada es feia entre 9:15 i 10:45 de la nit. D'aquesta manera, el consistori vol reiterar el seu compromís amb la lluita contra el canvi climàtic. A Terrassa es desconnectava l'enllumenat de la xemeneia de la Bòbila del Mirall, la Torre del Palau i el monument a la dona treballadora. La ciutat s'afegia així a una apagada d'una hora que es va desenvolupar de forma simultània a més de 250 ciutats de l'estat espanyol i a més de 7.000 arreu del món. Canviem de tema, els serveis d'atenció domiciliària han acompanyat unes 700 persones en el tram de la tarifa social de l'aigua. En aquests casos s'aplica un descompte del 90% en la quota per als dos primers trams de consum, és a dir, fins a 30 metres cúbics al trimestre. La campanya municipal es va iniciar a principis de l'any passat.
Els serveis d'atenció domiciliària han acompanyat 698 persones en el tràmit de la tarifa social de l'aigua. En aquests casos s'aplica un descompte del 90% en la quota per als dos primers trams de consum, és a dir, fins a 30 metres cúbics al trimestre. La campanya municipal es va iniciar a principis de 2016 entre ciutadans usuaris dels serveis d'ajut d'atenció a domicili, teleassistència i àpats. En el 70% dels casos tramitats s'ha fet una tasca integral de detecció, informació i tràmit final amb la companyia subministradora. En aquest últim any, des del servei, s'han trobat un total de 952 possibles usuaris susceptibles de l'aplicació de la tarifa reduïda de l'aigua. En 254, però, no s'ha pogut aplicar aquesta tarifa per motius diversos. Per districtes on més persones beneficiàries s'han registrat és el districte 6è i on menys el districte 2è. Per poder beneficiar-se d'aquesta bonificació, és necessari que la persona sol·licitant estigui empadronada al domicili i disposi d'uns ingressos màxims d'11.154 euros en el cas d'un sol resident, de 15.616 per a dos o de 20.000 en situacions de tres o més residents. El ple de desembre de 2012 va aprovar l'aplicació d'una tarifa social de l'aigua per a aquelles famílies més vulnerables. Posteriorment, el 2014 i el 2015, l'Ajuntament ha ampliat el col·lectiu d'usuaris que hi tenen accés. Els bombers s'han bolcat aquest dissabte en la tercera edició de la campanya de donació de sang. L'edifici de l'Ajuntament i el Raval de Montserrat han acollit 10 hores ininterrompudes d'una jornada que ha tingut també actuacions d'entitats culturals. La sala de premsa de l'Ajuntament de Terrassa s'ha convertit aquest dissabte en un autèntic banc de sang. Ha estat amb motiu de la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang, en què s'intenta que les donacions augmentin abans de Setmana Santa. El motiu de que es facin aquestes èpoques és perquè nosaltres ja estem preparant el fet de que d'aquí uns dies doncs, hi haurà un periòd de descans per als donants, de vacances de Setmana Santa, i aleshores sabem que les nostres reserves doncs disminueixen de forma ostensible i patim molt aquesta manca de components sanguinis. El Raval s'ha omplert d'activitats, música i cultura popular. És el tercer any que el grup Bombers amb Cor organitza la campanya a nivell de Catalunya. Aquest any hi participen 16 ciutats de tot el territori. Aquesta idea surt des de Bombers, de base, amb diferents esglaons, de la part executiva fins al bomber com jo, que soc de parc. La sort que tenim a Terrassa és que bàsicament al voltant tenim molts parts de voluntaris i clar, tot això fa que això sumi molt, no? Perquè ho fem molt gran. I a dins de l'Ajuntament, cues per veure si els donants, tots majors de 18 anys, eren plenament vàlids i molts d'ells que ho feien per primera vegada. Sí, és el primer dia, primer cop. Penso que alguna vegada s'ho haurien de plantejar a tothom i fer-ho, no? Perquè no costa res. És la primera vegada que estic donant. Doncs mira, tenia un nen i veure totes les malalties i tot això i el poder ajudar a la resta. Bueno, avui perquè m'enganxava ja de pas, ja feia temps que no donava i el ser dissabte doncs sempre va millor, tens més temps. A mi no em costa gens. Més mai saps quan has de necessitar tu. Aviam, no és que sigui complicat, no notes res, realment és bastant senzillet. L'únic que tens sempre una mica de por de no marejar-te, però que t'estàs ben atès i et dona menjar i tot. A la ciutat, el grup que ha impulsat la iniciativa ha estat l'Associació Cultural i Esportiva Bombers de Terrassa. També hi han participat múltiples cossos de bombers de municipis propers, així com també el Porronet, el Drac i Castellers, entre molts d'altres. Ja està, pots pujar? Jo també, vinga, va. I en un altre punt de la ciutat, el recinte firal s'omplia de Playmobils en una nova edició de l'Esplai Terrassa. Ja és la segona vegada que la Fira Esplai arriba a la ciutat per ensenyar grans muntatges o diorames que representen diferents escenes i personatges. L'Esplai també ha comptat amb un espai de joc lliure pels nens i nenes. Els Playmobils han tornat a envair el recinte firal de Terrassa. Ja és el segon any que la Fira Esplai arriba a la ciutat per ensenyar grans muntatges o diorames que representen diferents escenes i personatges. Aquest cop han estat 15 les recreacions de gran format i els nens han pogut recrear-s'hi amb tot un parc temàtic de Playmobil. A mi m'agrada un pilot i un cotxe que hi ha un llançador i el tires endarrere, dispares i surt corrents. A mi el que m'ha agradat més és un zombi que hi ha per allà, que està tot mort amb sang. Estan fent com una oca, però com que no tenien les fitxes, ells són les fitxes. I la meva mama està tirant el dau. Estic pintant un mag, perquè m'ha agradat molt. Aquests dies doncs, a l'escola estem practicant l'impressionisme, llavors
hem fet dibuixos i ara miro molts vídeos i com que he vist els cavallets, doncs m'he posat a pintar. Déu-n'hi-do, m'agradava molt muntar, fer tot el parament, muntar una caseta, agafava també peces així i feia tot el parament i llavors jugava una estona però després seguia muntant. Sí, m'agrada molt, sí, i a més és una forma molt educativa, no?, que els nens muntin i, bueno, aquí han fet coses molt xules, la veritat. En aquesta fira de l'Esplai de Playmobils no només hi ha 15 grans muntatges amb diferents temes, sinó que també hi ha 16 grans figures com aquesta que arriben al metre amb 70. L'Esplai és una iniciativa de les empreses Smartplay i TotClix i compta amb la col·laboració de l'Ajuntament, Abacus i l'Associació Terrassa Centre. Personalment em va enganxar perquè jo de petit vaig gaudir moltíssim i perquè crec que és una joguina molt neutra amb el que pots desenvolupar uns rols que per les temàtiques de la marca no hi ha una violència inherent. És un nino somrient. Jo crec que el producte atreu tant perquè és molt fàcil de desenvolupar qualsevol rol o tipus de joc amb els Playmobils a casa. Després d'aquest cap de setmana, l'Esplai continua la seva ruta per Catalunya. Els dies 8 i 9 d'abril seran a Montmeló. El diputat d'Esquerra Republicana al Congrés de Diputats, Joan Tardà, va participar divendres en una conferència al Centre Cultural convidat per l'Assemblea Nacional Catalana. La xerrada forma part del cicle Mirades Parlamentàries, a través de la qual l'ANC convida diputats i diputades tant del Parlament de Catalunya com del Congrés de Diputats. Joan Tardà ha contextualitzat la situació actual que es viu a Catalunya i ha repassat els darrers fets que han afectat el procés, entre ells el judici i inhabilitació d'Artur Mas, Joan Ortega i Irene Rigau, l'imminent judici a Carme Forcadell i l'acció exterior del govern espanyol per demanar pronunciaments a Europa en contra de la independència de Catalunya. El diputat d'Esquerra també ha explicat els propers passos que té previst fer el sobiranisme, principalment el referèndum que ha de convocar pel setembre el president Carles Puigdemont. L'experta en l'àmbit de la coeducació, Amparo Tomé, ha estat la protagonista de la xerrada col·loqui que ha organitzat el Casal de la Dona aquest divendres. La jornada s'ha fet a l'Ateneu Terrassenc amb el títol Terrassa Feminista Coeduquem i és una de les activitats del Casal de la Dona per conscienciar a favor de la igualtat de gèneres. Amparo Tomé és llicenciada en Filologia Anglesa i professora de Sociologia de l'Educació a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha treballat com a assessora en temes de coeducació per a diversos governs autonòmics. I marxem ara cap a Sant Cugat, amb vessant gastro, amb qüestions relacionades amb el menjar. Com a xurros ha obert les seves portes a Sant Cugat amb una proposta per posar en valor el xurro artesanal. Una de les seves característiques que el diferencien de la resta és que els xurros estan fregits amb oli d'oliva verge extra, la qual cosa obliga a cuidar especialment la seva elaboració. Com a xurros ha obert aquest dissabte a Sant Cugat amb la intenció de posar en valor el xurro artesanal com un dolç contemporani. Els impulsors, la xef Ada Parellada i el pastisser Lluís Estrada, han decidit exportar l'experiència que ja funciona a Barcelona a Sant Cugat, aprofitant que la xurreria La Moderna estava en traspàs. Com a xurros aposta per una gran varietat de cobertures per a aquest producte de pastisseria tradicional, tant les dolces com algunes de ben curioses, com els xurros amb salsa brava. Una de les característiques principals del producte de Com a xurros és que estan fregits amb oli d'oliva verge extra, un fet que obliga a cuidar especialment l'elaboració. Sobretot, per mi el més important, també és un invertit més, és que fregim amb oli d'oliva extra verge, que això el que et fas, has de tenir una massa molt ben elaborada perquè has de cuidar molt bé l'oli, perquè l'oli d'oliva extra verge més ara barat no està i l'hem de cuidar molt bé, mantenir una temperatura molt concreta, i això jo crec que és el tret diferencial. L'altre és farina, és aigua, és sal. Els impulsors s'han decidit per Sant Cugat perquè va sorgir l'oportunitat de salvar La Moderna i mantenir l'activitat com a xurreria. De moment estan satisfets amb el fet d'haver apostat per un establiment fora de Barcelona. Vam veure que es traspassava, vam dir Sant Cugat, per què no? Al contrari, molt millor que a Barcelona, on en Lluís i jo desenvolupem la nostra activitat professional. Fem-ho a Sant Cugat, que així tindrem excusa de sortir de ciutat, respirar, gaudir, passejar per aquesta ciutat que teniu. El local disposa de dues plantes amb un espai infantil a la inferior. Bé,
Victòria del Terrassa Futbol Club aquest diumenge a l'Estadi Olímpic davant l'Escó 2-0. Un triomf que fa que ara el Terrassa estigui a 4 punts de la zona de play-off quan encara falten 7 jornades per acabar la fase regular. El Terrassa Futbol Club continua viu en les seves aspiracions de classificar-se per al play-off d'ascens, després de derrotar aquest diumenge per 2-0 l'Escó, un rival directe. Ha estat una victòria de 4 punts, ja que els d'Agustín Bacas també s'han fet amb el gol a veraix particular. Els dos equips empaten a 47 punts, però els agarencs recuperen la cinquena posició. La distància amb el Sant Andreu, que segueix ocupant el quart lloc, es manté, ja que els quadribarrats no han fallat contra el Manlleu. El Terrassa era conscient que només li valia la victòria i ha sortit decidit a aconseguir-la. El partit s'ha posat de cara ben aviat, quan en el minut 23 Joan Grassa ha engaltat una voleia des de dins de l'àrea per superar Sergio López. 3 minuts després, un defensa visitant li ha tret el segon gol a Velillas, que no ha pogut connectar amb la gran assistència de Grassa. Amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. A la represa, l'Escó ha pressionat més per buscar l'empat i a punt ha estat d'aconseguir-ho, però Sado ha rematat molt innocent davant d'Ortega. Del possible 1-1 s'ha passat al 2-0. David López recorre la banda esquerra, fa la paret amb Velillas i remata a porteria, desviant Pato la trajectòria de la pilota. Per a Vacas, arriba el moment clau de la temporada. És el momento. Hemos estado haciendo la goma durante varias jornadas, sobre todo cuando salíamos fuera del estadi, pero yo creo que ahora es el momento de dar ese plus, sobre todo a nivel de resultados, de ganar 3-4 partidos seguidos fuera para tener esas opciones que venimos buscando desde hace mucho tiempo. Yo creo que el equipo está capacitado, que está confiado y que, bueno, que ya yo creo que hoy celebramos, pero ya pensamos en el Júpiter, en cómo poder ganar ese partido. El Terrassa visitarà diumenge l'últim classificat, el Júpiter, mentre que el Sant Andreu s'ha de desplaçar a Escó. Una bona oportunitat per apropar-se als llocs de play-off. I en hoquei sobre herba, el Club Egara derrotava el Júnior per 1-2 i el Club Deportiu Terrassa superava el Futbol Club Barcelona per 3-1. Els del Pla del Bonaire van capgirar el marcador en els últims 2 minuts, mentre que l'equip de les Pedritxes va guanyar un rival directe per la permanència. Per la seva banda, l'Atlètic de Terrassa va golejar el Taburiente. El Club Egara retalla distàncies amb el líder, el Polo, després de guanyar 1-2 al Júnior i els barcelonins no haver passat de l'empat amb el Complutense. Ara la diferència és de 6 punts. Tercer continua l'Atlètic, que ha golejat 8-1 al Taburiente. Els ratllats han suat de valent per fer-se amb el triomf. Eduard Bos ha errat un estroc en els primers minuts, enviant la pilota al pal, i poc després el Júnior s'ha avançat amb una acció de Nil Marí. Amb l'1-0 s'ha acabat la primera meitat. En el segon temps l'Egara ha insistit i el premi l'ha obtingut en els últims 2 minuts. Primer ha estat Marc García Chicote, qui ha aprofitat una centrada de Pau Quemada. I ja en el darrer minut, Lluís Mercader ha finalitzat una bona jugada de Quemada per donar la volta al marcador. Al mitja part hem dit d'insistir fins al final, els partits són molt llargs, hi ha molt desgast, les rotacions són molt importants i sabem que fins al final nosaltres podem ser allà, no? I la paraula clau era insistir fins al final per poder remuntar. Per la part baixa de la taula, primera victòria de la temporada del Terrassa. I ha estat per 3-1 davant el Barcelona, un rival directe en la lluita per la permanència. El conjunt de les Pedritxes no ha sabut transformar en gols la seva superioritat a la primera meitat, arribant amb 0-0 al descans. Al final del tercer quart, però, Marc Miralles transformava el 6è penal córner del seu equip. Només iniciar-se l'últim període, Jaume Ventallol aprofitava un refús en un penal per fer el segon. Pol Solano, amb les seves aturades, ha evitat el gol visitant, tot i que el porter agarenc poc ha pogut fer davant Fergus Dan, que ha marcat a 3 minuts pel final. Pep Rimbau, quan el Barça jugava amb 11 jugadors del camp, ha tancat definitivament el partit. Todos los dos empates que tuvimos fuera de casa contra el Barça también en Canarias fueron partidos muy similares en cuanto a intensidad, en cuanto a concentración, en cuanto a ocasiones, pero bueno, pues ese día no entraron, ¿no? Hoy también nos ha costado mucho en el primer tiempo, las hemos tenido y no, pero bueno, afortunadamente hoy al fin se ha roto el maleficio y hemos materializado las ocasiones que creábamos. Els de Juan Mamás avantatgen en 3 punts als blaugranes, que ocupen la plaça de promoció de descens, però acaben 104 amb el gol a baraix a favor. En categoria femenina, en canvi, balanç pobre dels equips locals que no han aconseguit cap victòria. El Club Egara empatava 2 a casa contra el Jolaseta,
mentre que el Club Deportiu Terrassa ho feia a un en el seu desplaçament al camp del Pozuelo. Per la seva banda, l'Atlètic ha sumat la 12a derrota de la temporada en caure a l'Eduardo Duarte per 3-1 davant un Reial Club Polo a l'alça. Valent Cerruti avançava les barcelonines en el primer quart, però en el segon, Georgina Tarrés empataria en una acció personal. El gol que ha fet mal l'Atlètic ha estat el 2-1, poc abans del descans, mitjançant un estroc transformat per Chantal Giné. Tot i que la represa les groquinegres han tingut ocasions per marcar, el Polo ha estat més efectiu i Maria Agostina Dandrilli, de penal córner, ha sentenciat el partit. L'Atlètic, que és últim amb 4 punts, es juga la salvació diumenge davant la visita del seu predecessor, el Pozuelo, amb un punt més. I de cara a la setmana que ve, doncs ara els diré a les noies que és com una setmana de final, és com una final, en el sentit que és un partit que té conseqüències i molt important. I per tant, el més important és que l'estat d'ànim de l'equip sigui bo, que estiguin tranquil·les, que tinguin ganes, que estiguin contentes. I bueno, han de venir a casa al Pozuelo i nosaltres intentarem estar al màxim per, bueno, perquè si aconseguim aquesta victòria és mitja salvació. La 5a edició del Campus Sant Cugat Índia Fundación Vicente Ferrer serà del 14 al 28 de juliol a la ciutat d'Anantapur, a la Índia. 5 clubs santcugatencs de futbol i bàsquet participaran en aquest esdeveniment. La 5a edició del Campus Sant Cugat Índia ha recaptat 6.000 euros al sopar solidari que s'ha fet aquest dijous al Teatre Auditori. Més de 170 persones han assistit a l'acte que ha tingut les actuacions d'Atòmic Leopards i el Mac Ramon. Representants del Sant Cugat Esport, el Mirasol Baco, el Cobàsquet Sant Cugat, la UES i el Júnior, que enguany s'ha incorporat a l'expedició, completaran la 50a entrenadors per viatjar a la ciutat d'Anantapur del 14 al 28 de juliol. La motivació més gran és quan arribes allà i veus la cara de felicitat dels nens i nenes i com es reben, saps? Això t'omple d'energia per seguir treballant durant tot l'any per tornar-hi l'any següent. Representants de la Fundació Vicente Ferrer i de l'Esport Sant Cugatenc també han volgut participar del sopar. Un videoresum de l'anterior edició del campus ha tancat l'acte. L'exregidora Almudena Almagro ha presentat en clau solidària la seva primera novel·la. Part de la recaptació de la venda es destinarà a les associacions San Filippo i Histiocitosis, que treballen en la investigació de malalties infantils rares. Unes 150 persones han assistit a la presentació aquest divendres a l'Escola Pia. L'exregidora de Polítiques de Gènere i Usos dels Temps de l'Ajuntament de Terrassa, Almudena Almagro, ha presentat aquest divendres la seva primera novel·la, Amnistia para el Olvido. L'acte ha comptat amb una gran resposta per part del públic, amb uns 150 assistents que han omplert la sala d'actes de l'Escola Pia. A més, la presentació del llibre tenia darrere fons un caràcter solidari, destinant part de la recaptació dels exemplars venuts a dues causes benèfiques. Es tracta de les associacions San Filippo i Histiocitosi, que treballen per millorar la investigació de malalties infantils rares. Aquesta novel·la la vaig acabar sent regidora i membre de l'equip de govern d'aquesta ciutat i per aquest motiu vaig decidir que si algun dia la publicava, que al final l'ha publicat, el que serien els beneficis de la venda anirien adreçats a aquestes dues associacions que investiguen malalties infantils, perquè pensava que, bueno, ja que la vaig escriure tenint un càrrec públic, doncs què millor que es quedés a la ciutat, no? L'acte de presentació s'ha convertit en una gran gala que ha comptat amb actuacions musicals i de cant coral, així com amb la presència de nombroses personalitats, entre elles l'actor Sergi Mateu, autor del pròleg del llibre. Es tracta d'una novel·la de ficció contemporània en la que el seu protagonista, un jove de 36 anys adoptat per una família espanyola, intenta descobrir els seus orígens biològics a la seva Argentina natal. Si s'ha de definir, seria una trama sociopolítica, però hi ha una mica de tot. Hi ha història, hi ha suspense, hi ha dues històries d'amor impossibles, de les que a mi tant m'agraden, i crec que és, bueno, que és força comercial i sobretot una narrativa àgil i ràpida. Almudena Almagro va ser regidora de l'Ajuntament de Terrassa durant la passada legislatura entre el 2011 i el 2015. És diplomada per la UNED en Ciències Jurídiques i al llarg de la seva vida laboral ha destacat per la seva emprenedoria en el món empresarial. Parlem del Festival de Jazz. Tom Harrell, un dels grans mestres en actiu del jazz, ha estat en concert aquest dissabte
a la nit a la nova Jazzcava. Compositor, arranjador i trompetista, Harrell destaca principalment per la seva creativitat. Sempre ha estat present a les primeres posicions a les enquestes lectores de les revistes més conegudes del gènere i va rebre una nominació als Premi Grammy. Cadascun dels seus 27 treballs editats ha trobat un lloc entre les primeres posicions del top 10 mundial. Harrell acumula més de 250 enregistraments que abasten 4 dècades i ha treballat amb importants figures de la història del gènere. Trip és el treball editat que bateja el seu darrer projecte. Els viatges d'aquest honorable arquitecte de la trompeta l'han portat a Terrassa en 4 ocasions des del seu debut al festival l'any 1988. I tal com ja hem començat avui aquest informatiu, el Pícnic Jazz es reafirma com la cita més multitudinària del Festival de Jazz de Terrassa. Hem començat amb el Pícnic Jazz i l'acabem de la mateixa manera, ara però amb tot un seguit d'imatges del més destacat del que es va poder veure i viure aquest diumenge al Parc de Vallparadís. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Bona tarda. Thank you.